El bar Marsella, ubicat des de fa més d'un segle al Raval, va deixar d'obrir als matins fa dues dècades. Des de fa uns quants dies, el local ha recuperat la tradició dels esmorzars, que era un anhel del responsable del bar. En temps de la meva mare i el meu pare ja es feien els esmorzars, ja es feien els cafès amb llet, ja es tenien les pastes. El que passa és que bueno, la degradació de l'edifici amb el temps, pues, al final vam tindre que prendre la decisió de no poder continuar obrint els matins, pues, perquè no teníem unes condicions com per poder fer el que estem fent ara. Ara és la Habiba l'encarregada d'endolcir el paladar dels clients del bar Marsella amb una oferta gastronòmica que es basa en la fusió de cultures. Mezclo las pasteles de marroquín, dulces y salados, de catalanes. Yo me gusta con cariño hacer la pastel con cariño, con corazón. Esmorzars, dolços o salats, a preus competitius i també fer el vermut. Aquesta és l'oferta matinal del bar Marsella, de 10 del matí a 2 de la tarda, de dimarts a diumenge.